Amb boles i fills, farem el pessebre i cantarem alegres. Bon Nadal i bones festes! El sol brilla, el cel és blau, tot és alegria al dia de Nadal. Doneu-me pollastres, doneu-me turrons, fent xerimones i cantem cançons. Compreu joguines, no vull roba, ni turrons, ni pastissos, ni bombons. El que vull no ho venen a les botigues, vull rialles i petons. M'agrada el Nadal, els petons i regals, els carrers i els balcons plens de llums i colors. M'agrada el Nadal, un pessebre com cal, pastorets i torrons i cançons molt al foc. Bon!